Oxicodona, bicodina, oxigena sa. M'he tornat a deixar les pastilles de casa. M'entristeixo i em cabrejo sempre que això passa. I la via per narcòtics me l'ha fet amb poca traça. Mira, digui aquesta merda que em porta en dosona. Va tan dura que millor preparis naloxona. Un confort, un bon viatge i estàs a la zona. T'acabes votant com un guiri de Barcelona. Perdo pes, em torno pàl·lid, se'm cauen els cabells. La solució no la troben, ni metges ni camells. Collells i la droga és el meu pincell. Una xeringa que és més dolça que cap altra cada mes. Són 3:04 de punto a ti. I amb tot el que vull qualcos i no puc obrir. Anestesia dins la sang per a no patir. No funciona, no fa res si està lluny de mi. 30 porros per setmana, potser encara més. Opioides vingulosos que em deixen de revés. No hi ha químicos, substàncies que no hi ha pogut res. L'únic que porta endavant és el somriure que tens. Tantes nits deprimit, sense ganes de seguir, aguantant, denigrat, atrapat i marginat, anant ben cuit, puta huit, de tant mal podria morir. Lo millor pel dolor és tenir-te a prop d'aquí, no sento res, estic perduda. Digue'm per on ets, m'he passat amb les bensos, o potser són els corrents. Agonies, nació, algunes em deixen invalent. Sana, sana, cul de rana i al front te'n fas pantalons. Són 3:04 de punto a ti. I amb tot el que porto al cos i no puc dormir. Anestesia dins la sang per a no patir. No funciona, no fa res si estàs lluny de mi. 30 porros per setmana, potser encara més. Opioides vingulosos que em deixen de revés. No hi ha químicos, substàncies que no hi ha pogut res. L'únic que porta endavant és el somriure que tens. Són 3:04 de punto a ti. I amb tot el que porto al cos i no puc dormir. Anestesia dins la sang per a no patir. No funciona, no fa res si estàs lluny de mi. 30 porros per setmana, potser encara més. Opioides vingulosos que em deixen de revés. No hi ha químicos, substàncies que no hi ha pogut res. L'únic que porta endavant és el somriure que tens. El somriure que tens. El somriure que tens. Lea las instrucciones de este medicamento y consulte al farmacéutico.